Com veiem, la Diada de Sant Jordi es comença a viure de manera intensa a molts punts de la comarca. La coincidència del 23 d'abril en diumenge ha fet que aquest any algunes activitats s'hagin avançat. Els avis i àvies de les franqueses han estat dels matiners en la celebració, ja que els tres casals de la gent gran de la població han commemorat avui la Diada de Sant Jordi. Una de les activitats ha estat aquesta, el lliurament de roses per part dels representants municipals. El primer espai on s'ha lliurat les esperades roses de Sant Jordi ha estat el casal i centre social de Bellavista. Tot seguit, el casal centre comunitari de les Franqueses i aquesta tarda la flaire de les roses ha arribat al casal de la gent gran de Lladona.